Com que suposo que es tracta de, entre tots, pintar una mena de quadre abogant en Tisner, jo hi posaré tres pinzellades en aquest quadre. La primera és el primer contacte que vaig tenir amb ell. Jo era sotsdirector del setmanari El Món, quan l'estàvem, diguem-ne, planificant, hi havia d'haver una pàgina d'entreteniments, passatemps, i volíem que tingués un cert pedigrí, i se'ns va acudir demanar-li al Tisner que en lloc de fer un crucigrama fes un problema d'escrable i així es va com introduir l'escrable entre nosaltres. Aleshores encara amb aquell nom comercial que tenia que era intel·lect. I per cert va ser a la redacció del Món que com que també li vaig demanar al Jaume Fuster que ja era un jove autor de novel·la negra que se'n pesqués una secció detectivesca que va ser les claus de vidre doncs vaig tenir ocasió de ser jo qui presentés allà la redacció del Món el Jaume Fuster i el Tisner, entre els quals després hi va haver-hi una fortíssima amistat. Segona pinzellada, també relacionada amb els jocs, en aquest cas no l'escrable. En Tisner i jo vam descobrir que teníem una afició comú, que era el bridge. I aleshores, de tant en tant, ens trobàvem eh, ell i jo i les dues Lluïses perquè compartíem el nom de les senyores i tots quatre fèiem petites timbes de, de bridge, molt casolanes, era un bridge gens, diguem-ne, britànic, perquè ens trobàvem a casa o d'ells o de nosaltres i fèiem unes quantes mans i xerràvem i reiem, etc. Per tant, no semblàvem realment quatre anglesos jugant a, bridge. Tercera pinzellada, també lúdica, va ser quan vaig armar el programa de televisió La Caixa Sàvia, de la primera temporada del Canal 33, era un magazín cultural en format de joc, i una de les parts d'aquest programa eren jocs lingüístics, la tercera part del, del programa. Aleshores vaig pensar, quin millor àrbitre per aquesta part competitiva que en Tisner. Aleshores, la posada en escena era en Tisner assegut, ja amb el seu parxe a l'ull, i eh, quatre magnífiques hostesses que diguem-ne, feien aquest paper convencional de les hostesses en els concursos de televisió, però eren quatre hostesses sàvies, Ah, ja sàvia! I aleshores eren noies que dominaven les llengües, perquè n'hi havia una d'irlandesa, una de russa, una d'holandesa, una de brasilera, que discutien amb el Tisner com es deien diferents coses a les diverses llengües. I realment el, aquell quadre, eh, el Tisner fent d'home savi amb aquelles quatre hostesses, era realment una cosa que resultava espectacular a la televisió. Per acabar, un parell de, de cosetes més. D'una part, he citat la Lluïsa, jo vull remarcar la importància que tenia la Lluïsa per la vida del del Tisner, la seva bonomia, la seva bondat, eh? i em penedeixo de no haver-la anat a veure més vegades ja després de, de la mort d'ell. I Bé, eh, no puc estar-me de dir una última cosa. Per mi el Tisner era l'avi que aleshores ja em faltava. Jo havia tingut dos meravellosos avis patern i matern. Quan jo vaig conèixer el Tisner, doncs els dos ja... cap dels dos no hi era i per mi el Tisner va ser com, com un avi postís.